Aquests bitxitos estan en perill, però no us preocupeu perquè el projecte Life Prometheus ha començat. Benvinguts a Ciència Balear. 21 institucions, incluïdes la UIP i el CSIC, estan fent feina liderades per Ancona, Itàlia, per protegir aquests bitxitos. Resulta que aquests animalets, pobres meus, tenen dues característiques que van fatal. Maduren a nivell sexual molt lento i a més se reprodueixen poc. Pareix que ho fan a posta, loco, pobrets. Abans això no era un problema, però avui en dia, amb la sobrepesca, la contaminació, plàstics, pues sí ho és. I per això, i gràcies a Déu de que anem estudiant aquestes coses a poc, mos hem donat compte de que estan en bastant de perill. I tota aquesta comunitat científica s'ha unit per protegir-los i salvar-los. Vale? I què farà l'equip de Mallorca exactament? I doncs se centrarà sobretot en estudiar a tope aquests peixets. On s'ajunten, on crien, on desoven, tot això. Els pescaran, agafaran un poquet de mostres sense fer-los pupar i després les mollaran a la mà una altra vegada. Així podran saber un munter de coses sobre ells, la seva genètica, el seu estat reproductiu i si són animals o no que tornen al mateix puesto on van néixer. I el més xulo de tot això és que en aquest projecte no només participen científics, sinó que participa la comunitat. Pescadors, mercaders, centres de busseig, etc. Aquest projecte acaba de començar, com aquell que diu, però s'espera que entre tots i totes aconseguirem salvar aquests animals. Moltes gràcies per veure'm i m'ho hem prestat. Una forta afamada.